Ei, hola, bon dia. Final de la tercera temporada, part 2, però això ja és la recta final, A principis de temporada hi va haver-hi una petita discussió als comentaris de si aquesta temporada era caca o no. Crec que ja podia haver acabat molt malament, perquè acaba sent un desastre, quasi, però se salva, perquè, l'Armin ressuscita, anem al soterrani i traiem informació. Vull dir, ha sigut guai. I com ho veig? O sigui, clar, què m'estàs dient? Que hi haurà 9 persones contra el món sencer? No té gaire bona pinta, honestament. A no ser que potser el continent aquell gran, que no sé com es diu, potser hi ha algú del nostre bàndol. Segur. No sé si amb ganes de lluitar, però hi ha d'haver-hi gent. I potser hi ha algun bàndol més, no? No creus? Sí, perquè és impossible que la resta de gent estigui d'acord amb els marleians, m'entens? I si tots són marleians, segur que hi ha divisions entre marleians, o sigui, l'ésser humà és un ésser complicat, no pot ser que tots els marleians pensin el mateix, m'entens? Per tant, aquí hi hauria una mica d'esperança. El que no tinc tan clar és si l'Eren i companyia se'n van amb un barco a travessar el mar i veure què hi ha a l'altra banda, clar, estàs deixant la història una mica desprotegida. Jo m'emportaria la història, honestament, Que sí, que pots dir és que els hi estàs entregant el que volen a l'enemic. Poder sí, però amb la història, llavors l'Eren també pot activar el seu poder de tità fundador, m'entens? Per tant, jo m'emportaria la història. Després, ens queda un tità dels 9 per conèixer. Tot i així, anem a fer un rànquing dels 9 titans, vale? Quin preferiria ser jo, m'entens? Per ordre. I, evidentment, vull que vosaltres m'escriviu el vostre ordre personal, ja en què coincidim i en què no. Pel tità que jo no conec, i vosaltres segurament que sí, no em feu spoilers, sisplau, poseu-li tità desconegut. Clar, és complicat, Bueno, començarem per baix, que aquí és més fàcil. Sense cap mena de dubte, en la 9ª posició hi ha el tità cap de sabata, digue-li com vulguis. No sé, em sembla que si tu et transformes en tità i ets allò, i el preu que has de pagar és morir-te al cap de 13 anys, jo ja em tiro dalt a baix directament, saps? No. O sigui, sí, transportes coses, però nano, dels 9 titans que et toqui això, ja em sap greu. En 8ª posició tindríem el cap gros de l'Ymir. És com petit i àgil, però clar, tinguent els altres jo l'he de posar en 8ª posició. 7ª posició, que aquí comença a haver-hi controvèrsia, perquè jo honestament crec que, o sigui, mirant els titans objectivament, sense tenir en compte si qui els controla és bo o dolent, jo 7ª posició hi posaria Shingeki no Kyojin, el de l'Eren. Sí, perquè sí, té l'esperit de lluitar per la llibertat, vale, però, saps? 7ª posició. 6ª posició. Jo hi posaré en Reiner. O sigui, en Reiner jo ho veig com el tità de l'Eren, però més fort i que amb protecció, vale? Per tant, està un escaló per sobre. 5ª posició. Aquí tinc dubtes, entre si orangutitan o tità de l'Ani. Posarem l'orangutitan. Sí, perquè, o sigui, vale, pots llançar coses, val? Però tens uns braços que et pengen, que jo crec que deu fer nos això, saps? També he de dir que no l'hem vist gaire en acció i per tant no sé ben bé el seu estil de lluita. En canvi, el de l'Ani té un estil que, o sigui, és molt més àgil, vale? Salta, corre, té una resistència increïble, fa patades, crec que és l'únic que hem vist que ha fet patades. Tercera, la reservo per al tità que no sabem. Segona, jo crec que tità colossal, sí, o sigui, els hi treus, anava a dir 10 caps, però em quedo curt, saps? O sigui, ets com 20 vegades l'alçada de la resta de titans, m'entens? Per tant, pots fer el que vols. Diràs, no, és que és lent. Ja,
però o sigui, jo com a persona sóc molt lent respecte a una mosca, m'entens? Però prefereixo ser jo que no pas la mosca, està claríssim. I primera posició, el tità fundador, tità de la memòria, no sé, digue-li com vulguis, el coordinador, no? Perquè també pot controlar la resta de titans, vull dir, això és el tità màxim. Està bé perquè són titans així diferents entre ells, saps? Cadascú té la seva cosa. Un corre, l'altre es protegeix, l'altre és molt gros. Clar, i penses una mica i dius quina habilitat, quina propietat falta que sigui el tità que no coneixem. I jo diria que és algo... Ara em tiraré a la piscina, Un tità que vola, perquè, o sigui, si ho penses, diuen que els titans són quasi tot aire calent, saps? I un globus d'aquests que funcionen amb això, amb escalfar aire i l'aire calent puja. Per tant, t'imagines un tità volador? O també estic pensant que ara hauran de creuar un mar, per tant, un tità de l'oceà, posseïdor. Jo la meva aposta és que es mourà en un medi diferent. Ja pot ser aire, aigua o sota terra. Un d'aquests tres. Doncs cap a la quarta temporada, senyors. Iam, què tal? Vagi bé.